Fixeu-vos bé, catalans, espanyols, gent de tot arreu. Fixeu-vos bé què està passant a Catalunya. La brutal repressió judicial que està duent a terme el govern espanyol no té precedents en el món democràtic. La injusta agressió judicial, que hauria de ser diàleg polític pacífic, vol fer-nos callar, baixar el cap i sotmetre'ns a una pura esclavitud. La justícia més fascista està per sobre del propi govern espanyol i té una única idea entre cella i cella: aniquilar la voluntat d'autodeterminació del poble de Catalunya. Té una única finalitat. Voldria que els nostres pensaments, les nostres idees d'autodeterminació, la voluntat de milers de catalans de voler formar una república lliure, independent, culta, feliç, fossin trepitjades, capolades, anorreades, prohibides. I això no ho poden fer. No tenen prou poder contra la voluntat i la llibertat de les persones, del poble de Catalunya. I com que no poden, es tornen més i més venjatius, més i més repressors, més i més rabiosos. I això encén els ànims de la gent, esclar, i ens du a la confrontació. I volen que la culpa sigui nostra, a més. Però si l'únic culpable d'aquesta situació és la manca de diàleg polític de fa anys, la negació de les vies pacífiques per solucionar les justes reivindicacions catalanes, de buscar aire nou, de voler caminar pel propi peu, d'anhel d'independència, en una paraula. Com més ens escanyen, més força ens sentim, més dignitat guanyem, més ganes tenim d'alliberar-nos. Volem ser i ser plenament. Ja no hi ha marxa enrere, perquè, fins i tot, la seva violència ens talla qualsevol retirada. És com algú que ha caigut a l'aigua i lluita amb totes les seves forces per sortir a la superfície, per poder respirar i salvar-se. I és que, a més, voler independència és un dret universal que passa per davant de qualsevol llei o constitució. I és que no té color. Tenim la raó pels quatre costats. Ànims catalans, amb seny, constància i determinació no podran amb nosaltres. Caminem cap a la llum, cap a la superfície, cap a l'aire on respirar. Això sí, sempre pacíficament, sense donar mai un pas enrere.